Bueno, molt bon dia a tothom i benvinguts a aquesta semifinal de la Lliga Nacional de Futbol Americà aquí al camp de Badalona Sud, on viurem novament un enfrontament entre el conjunt local dels Badalona Dracs i els Osos Ribas amb aquesta semifinalíssima a la Lliga Nacional, amb aquell fake de kickoff, fake de field goal, perdó, de Curtis Cannon, que va portar la bogeria a les grades del camp de Pomar. El partit està ja a punt de començar. Avui tenim aquí com a company a Quim Fornaguera, que a més ens portarà les estadístiques. Bon dia, Quim. Molt bon dia, Cristian. Com aquí encantat d'estar al teu costat. Perfecte. I viure emocions fortes amb aquest partit de semifinal de la LNFA. Bueno, doncs ja s'ha fet el kickoff, ha guanyat el kickoff, el sorteig inicial, l'ha guanyat Osos, ha decidit declinar, amb la qual cosa ja estan preparats pel retorn els jugadors dels Badalona Dracs, Curtis Cannon amb el dorsal 25 i Joan Carles Bartra amb el dorsal 22. Recordem que tota aquesta retransmissió per Dracs TV és gràcies a Produccions Audiovisuals Record, que ens acompanya sempre a totes les retransmissions. Tot a punt ja pel kickoff inicial, Adrià Ventura. Un xut molt alt que retornarà Curtis Cannon. Curtis Cannon que agafa la pilota sobre la yarda 20, busca els bloquejos, veurem, busca el lateral, se'n va del primer defensa, finalment surt fora de límits al voltant de la yarda 25. Número 25, que situa la pilota a la yarda 23 de l'equip de Badalona en primer lloc. I surt la primera ofensiva dels Badalona Dracs. Yarda 23, 24. Primera ofensiva tenim a Curtis Cannon com a quarterback novament després de la seva estrena la setmana, l'última jornada davant Osos també. Veiem jugada de Javi Fernández, busca l'interior de la defensa, una defensa d'Osos que ja compta amb jugadors que no van estar disponibles en la passada jornada, com és el cas de Noam Calvache, dorsal 55. Veiem com ens té habituats Òscar Calatayud amb no huddle, segona oportunitat, 7 yardes. La jugada optativa per Curtis Cannon arriba fins a primer down, així és, s'emporta un fort cop per part del dorsal 26 d'Osos, però tot i això ha aconseguit el primer down, el placatge ha estat a càrrec d'Alejandro Ibáñez Gacela, el cornerback, el DB d'Osos. Primer i 10 ja sobre la yarda 40, nova jugada pel centre de Javi Fernández. Nova cursa central. Aconseguint unes 6 yardes i ja arribant a la divisòria del camp. De 5 yardes serà segon i 5. I el placat. Aturen el terreny, el joc. Crec que Roberto Cáceres ha perdut el casc en la jugada anterior i per això ha de sortir una jugada a fora. Quin número busques, Quim? Roberto Cáceres. El 45. 45. Número 45, que és Roberto Cáceres. Si no vaig mal encaminat. Així és, número 45. Veiem novament jugada. Veiem allà una penalització. Cursa central de Curtis Cannon mentre veiem una penalització, és un holding en contra dels Badalona Dracs, xiulat per el referi principal Joan Òscar Nogués. Així ho està ara, esperem a que es posi el micro. Seran 10 yardes enrere. Segona oportunitat i unes 15 yardes després d'aquesta falta de l'atac. Veiem a la repetició, Willy Ramírez ha estat l'autor del holding, el Tyren, hem vist allà, ens queda allà fora de les imatges. Molt bona cursa per això de Curtis Cannon, se'ns volen els papers. Ara nova cursa de Javi Fernández, apostant pel joc de cursa, el joc de carrera
l'atac de Dracs, aconseguint aquestes 5 yardes, però quedant-se a 10 yardes del primer down, tercera oportunitat. Ara Curtis, que busca la passada, no, finalment decideix córrer, veurem què pot fer, surt fora de límits a la yarda 50, es queda a una yarda del primer down, veurem si decideixen jugar-se-la. Aconseguim guanyar unes yardes que situa Badalona a quart down i 3 yardes. Sembla ser que sí, que se la juguen. Arriscant, com ve sent habitual, el coach Òscar Calatayud, quarta i 2. Veiem la motion de Javi Fernández, finalment és Curtis Cannon, ara veurem si aconsegueix el primer down, sembla que sí, sí, l'aconsegueix! Sí que aconsegueix el primer down, deixant-se anar el bo de Curtis Cannon. Era una situació compromesa, primer i 10, la pilota ja a la yarda 40 d'Osos. Quatre noves oportunitats. Per l'equip que dirigeix Òscar Calatayud. Veiem aquí les línies de l'atac de Dracs i de defensa d'Ossos. Va lliurant sempre maques batalles. Aquest treball una mica fosc de l'equip, bona optativa, bon bloqueig d'ahir en Escoda, la jugada de Javi Fernández aconseguint el primer down amb aquesta cursa de 15 yardes. Encara no hem vist cap jugada de passada, no, Quim? Estem veient encara clarament. No, està gastant el temps Òscar Calatayud, sembla ser que es guarda el seu famós joc aeri per una ocasió especial, Cristian. Sí, també ja ho vam veure en el partit anterior amb Ossos, jugant amb Curtis Cannon com a quarterback, doncs limites molt el joc de passada, però sí és cert que amb el joc terrestre doncs és molt difícil d'aturar, no? Primer i 10 a la yarda 24 allà del camp d'Ossos. La pilota és per Javi Fernández i gran placatge també del dorsal 68, Alberto Pardo. Javi Fernández, que evitant el guany de yardatge de Javi Fernández, que tan sols ha aconseguit guanyar poc més d'una yarda en aquesta jugada. Estem a segon i 8 per la Badalona. Recordem que podeu fer tot tipus de comentaris al nostre Twitter de Dracs TV, de Badalona /BDN/Dracs, amb el hashtag Dracs TV. Quan estem amb segona oportunitat, 8 yardes. Ara sí, se la queda Curtis, fa la passada completa Willy Ramírez, que veurem si arriba fins a touchdown, se'n va dels primers. Finalment és aturat per Alejandro Ibáñez, però magnífica la jugada. Primera passada que veiem amb aquest guany d'unes 15 yardes aproximadament. Situant-se ja a la yarda 7, ben a prop de la zona d'anotació. Primer i gol. Ja picant a la porta, arribant a la zona d'anotació. La cursa de Javi Fernández pel centre, veurem, fumble. Hi ha hagut un fumble recuperat per Ossos. Llàstima, llàstima, una molt bona jugada defensiva. Javi Fernández s'havia llançat per sobre de la defensa, intentant arribar fins a la zona d'anotació, i el que ha provocat és que el placatge d'Ossos li fes volar la pilota i aquesta fos recuperada per la defensa d'Ossos. Important aquesta jugada perquè estaven ben a prop de la zona d'anotació. Veurem si podem veure la repetició. I ara el que sí seria molt important és posar molta pressió en aquesta primera ofensiva d'Ossos, perquè estan a la seva yarda 3 i això podia provocar algun safety. Veiem aquí la jugada, aquí ja havia perdut. La veiem, intentarem veure-la després. Ja s'atura el joc ara perquè hi ha una pilota sobre el terreny. Ara sí es reprèn el partit. Primer i 10, pilota a la mà, carrera. No hem pogut veure bé d'aquí. Creiem que de Javier Barrena, no, del dorsal 23 d'Oso. Dorsal 23.
ha intentat aquesta cursa pel centre de la defensa. Crec que ha estat el 23. Però no el tenim controlat en el roster. Nova cursa. Ara sí, Javier Barrena, dorsal número 12, aconseguint una yarda de guany amb aquestes dues carreres. S'han aconseguit unes 3 yardes. Estan a la yarda 4. Yarda 5 del seu camp. Llàstima no haver començat amb aquesta primera anotació. Drax ha quedat amb la mel als llavis, Cristian. Sí, ben a prop han estat d'aconseguir, però bueno, si aquest primer atac d'Osos acaba amb un safety, els hi perdonem. Veiem a Blake Black, el quarterback americà d'Osos. Ara és ell qui decideix sortir per fora. Finalment ha estat aturat per Òscar Pérez Solete. Solete, el número 4 de Badalona. Hi ha un mocador sobre el terreny de joc. Blair, el número 11 de Madrid. Espera, tens el número 23? Madrid es situa en quart down, amb 8 yardes, una situació compromesa, la pilota a la seva pròpia yarda 4. Doncs, quart down, no hi ha hagut penalització. Quart down, surten els equips especials. Osos, evidentment, no se la juguen. Demana temps mort, de fet, demana temps mort per preparar millor, suposo, aquesta jugada de punt. Primer temps mort del partit. I, bueno, no hem aconseguit l'anotació, però sí hem aconseguit recuperar ràpidament una altra vegada la possessió, no? Forçar aquest 4 i fora de l'equip d'Osos. Això és, Cristian, la defensa de Drax s'ha pres seriosament la seva responsabilitat. Saben que com més ofeguin a Osos, més collats els tindran i més temps per l'atac aconseguiran. Bueno, el que hem pogut veure en el primer drive de Drax és que movien bastant fàcil, amb bastanta facilitat les cadenes. Han començat el seu atac a la seva pròpia yarda 20. Han arribat fins a la yarda 3 del camp d'Osos, ben a prop d'aconseguir la primera anotació. No ha estat així, amb el fumble provocat per la defensa d'Osos. El que sí hem vist, molt agressiva la defensa de Drax. També és cert que estaven amb molta pressió a l'atac d'Osos. Veiem el primer punt del partit a càrrec de l'equip de Ribas, dorsal 27. Miqui Quesada, hi ha hagut ara el bloqueig i el safety, el que comentàvem. Això podia acabar bé si acabava amb un safety, com així ha estat, bloquejant aquest punt, aconseguint aquests dos primers punts per l'equip de Badalona i recuperaran també la possessió, perquè després d'un punt és un xut per part de l'equip que rep el safety. Després del punt, no, després del safety. És un punt de l'equip que l'ha rebut i els Drax que recuperaran la possessió amb dos punts al marcador. Veiem aquí a les nostres cheerleaders, com sempre animant els partits aquí al camp de Badalona Sud. Camp presenta una bona assistència de públic, sobretot en un matí on tots estem una mica de ressaca, no? Després de la nit d'ahir, on vam celebrar un nou triplet als culers. 2-0 el marcador. Ha estat Marcos Carmona qui ha bloquejat el pan. Un Marcos Carmona que ens ha dit que enviem salutacions a la seva família de Mexicali, els seus amics Edgar, Marta i Chitis. Veiem el retorn d'Ian Escoda, arribant fins a la yarda 20, i el mocador amb aquest cop ja fora de temps que ha rebut Ian Escoda. Suposem que seran 15 yardes. 15 yardes favorables a l'equip de Drax. Estava aturat, ja estava al terra i ha rebut un cop de l'equip especial d'Osos. Comentàvem també
El Gallo Negro envia salutacions als Drogos, seus amics mexicans. Des d'aquí també enviem salutacions a tota la gent que ens està seguint a través de Drax TV. Estarem atents a la decisió del refri. Ah, doncs no, la falta ha estat un bloqueig per l'esquena per part d'Òscar Pérez, dorsal número 4. Són 10 llardes de penalització i primer down per Badalona. La pilota està a la llarga 10 de l'equip de cara del futbol americà a l'estat espanyol. Doncs bueno, es tirarà enrere fins a la llarga 10, primer i 10. Segueix Curtis Cannon com a director d'orquestra. Pilota a la mà, novament, per Javi Fernández, aconseguint aquestes 3 yardes. 3 yardes, serà segon i 7 per Badalona. Segona oportunitat, 8 yardes. Novament, jugada Javi Fernández, que està monopolitzant a l'atac de Drax. Però mentre segueixi avançant, no hi ha res a dir amb aquesta ofensiva dels Badalona Drax. Es situen ja en tercera oportunitat, unes 3 yardes per davant, fins a arribar a la yarda 20 i disposar de 4 noves oportunitats. Ara se la queda Curtis Cannon, que busca l'exterior. Molt bon bloqueig també d'Ian Escoda. Busca el centre. Se'n va, segueix Curtis Cannon. No ha pogut Alejandro Aldea aconseguir el placatge. Hem vist molts bons bloquejos. Sembla que hi ha un mocador. Després de guanyar el primer down. Creiem que ha estat un fora de joc de la defensa. Segona vegada consecutiva que se li cau a Roberto Cáceres o se li surt el casc. Així, efectivament, la falta és false start de la defensa. La jugada és jugada lliure i l'ha aprofitat bé Curtis Cannon. Però la falta està declinada per Badalona i serà el primer down i 10 ja pràcticament al mig del camp. Yarda 42, encara del propi camp de Badalona Drax. Curtis Cannon i en la jugada Javi Fernández amb motion. Veiem la passada i completa cap a Felipe Archilla, el nostre Gronkowski de Badalona, dorsal 84. Un jugador molt ben aprofitat sempre en totes les tasques, perquè hem vist Felipe jugant de línia ofensiu, de fullback, de linebacker i ara de Tyren, pilota a la llarga, mostrant ser un tot terreny. Ja estem al camp dels Osos, a la seva llarga 34, després d'aquesta passada unes 15 yardes de Curtis Cannon cap a Felipe Archilla. Ara jugada optativa, no? Decideix Curtis Cannon amb un bon tall, molt bon tall, segueix. Que gran que és aquest Curtis Cannon, s'emporta un cop excel·lent, però impressionant el cop d'Alejandro Aldea. A tots els seus dorsal número 30. Quan veiem dels Osos, el número 7 de Badalona, Sergi Gonzalo, es retira Curtis Cannon, crec, està realitzant un gran partit. Provinent del Sevilla Linces, que ja va fer molt bon partit fa 2 setmanes aquí en el partit que definia el lloc on es disputaria aquesta semifinal i que avui ha començat també amb bons placatges, sobretot aquest. Tirant enrere Curtis Cannon després d'una bona jugada. La passada ara Sergi Gonzalo, el cap a Joan Bartra, Joan Carles Bartra, bona jugada i touchdown!
Primera jugada de Sergi Gonzalo. Primera jugada que surt com a quarterback, connecta amb Joan Carles Bartra. I que puja el marcador i situa el 8-0. Davant del marcador amb aquesta semifinal de la Lliga Nacional de Futbol Americà, Badalona 8, Madrid 0. Excel·lent aquest inici de partit, tal i com va succeir ahir també. Veiem aquí la repetició. Sergi Gonzalo que busca i troba tot sol a Joan Carles Bartra, que amb aquests dos primers talls aconsegueix buscar l'exterior i arribar fins a la zona d'anotació. La passada ha estat de... tenim aquí... d'unes 25 yardes. L'extra point de Willy Ramírez. Hi ha mocador. Hi ha mocador sobre el terreny de joc. No donarem per vàlida. Tens la passada. Quantes yardes ha estat, Quim? Ha estat d'unes 15 yardes més les altres... Més les 10 que deu haver corregut, 10, no? Sí. 10, 15 que ha corregut. Una passada de 30 yardes. L'offside és de la defensa, es declina la falta i l'extra point de Willy Ramírez, que puja el marcador i situa el 0, el 6, el 0, perdó, el 9 a 0. Hem d'estar aquí una mica per tot. Estem amb el Twitter, estem amb les estadístiques, però bé, això és el que té ser. Aquí una mica el community manager, fent les retransmissions, portant el Twitter, portant les estadístiques. Posarem el touchdown de Joan Carles. Bartra, 30 yardes. Després de la passada, Sergi Gonzalo, i a l'extra point també ha aconseguit transformar el Muyallo Willy Ramírez. Ara serà Felipe Archilla amb el punterón característic. Bon xut. L'agafa el dorsal 87, placat per Javi Fernández, aquest intent de retorn per part, si no m'equivoco, de Paracan, Ignacio Ortiz. Així és, dorsal 87. Ignacio Ortiz, que deixa a Osos en primer i deu amb la pilota a la llarga pròpia pin. Doncs bé, no podia començar millor, no? Jo crec que no, no podria... Bueno, sí, podria començar millor. Podria haver marcat si no hagués estat el primer fumble. Però si és cert que amb aquell fumble hem aconseguit després un safety i recuperar la pilota, potser ara estaríem parlant d'un 7-0 i en canvi sí, estem 9-0, no? També és cert, sí, també és cert. No te desmenteixo, Cristian. Bueno, yarda 20 per Osos, Blair Black, a la mà per Javier Barrena, ara sí que troba un forat per l'exterior, arriba en el placatge el linebacker dels... no, ha estat Ian Skoda des de la seva posició de safety i ha arribat a l'ajuda Òscar Pérez per aturar aquesta cursa de Javier Barrena. Serà segon i sis per l'equip madrileny. Doncs lo de Sergi sí que ha estat arribar i moldre, no? I tant. Bueno, ja es mereixia alguna alegria perquè ha estat un parell de partits fora de la gespa. Està recuperant de la lesió també, un altre cop placatge contundent sobre Javier Barrena. Ens comenten de fer la retransmissió en castellà. La veritat és que ja sabeu, els que ens seguiu habitualment, que anem combinant aquestes retransmissions en català i en castellà. La darrera jornada la vam fer en castellà, avui tocava en català, i també hem d'anunciar que la final es jugarà aquí a Badalona i que aquesta final sí que serà retransmitida en castellà el proper dia 20 de juny a partir de les 5 de la tarda, si no m'equivoco. Ara ens centrem novament en el partit. Tercera oportunitat, 7 yardes. Bé, Black que busca la passada i a punt ha estat de completar-la Javier Barrena amb una passada que hagués significat un primer down per l'equip d'Osos. Ignacio Ortiz
Això provoca un quart down. Veient que els Badalona Dracs... I surt l'equip novament de Pants. ...posen els seus Pants Returners. Amb Curtis Cannon i Joan Carles Bartra com a retornadors. Bueno, doncs la defensa de Dracs està actuant amb quasi... Amb contundència, podríem parlar. Contundència i perfecció, perquè no han aconseguit moure cadenes pràcticament a l'equip d'Ossos. Recordem uns Ossos on tenen la important baixa d'Alejandro Guitián, que a part d'un excel·lent receptor, és també l'encarregat de fer els xuts, tant de kickoff com de field goal. I això doncs li resta bastant possibilitats a l'hora d'anotar. De totes maneres, els Ossos encara no han tingut la possessió en el camp de Dracs. Han estat uns 3 i fora ràpids en les dues ofensives. Veiem aquí l'atac de Dracs amb Curtis Cannon com a quarterback, Javi Fernández com a corredor, juntament amb Joan Carles Bartra, Felipe Archilla com a tight end, amb l'ajuda de Willy Ramírez i Ferran Ginàs com a receptors, i la línia ofensiva formada per Roger Martí, Joan Delgado, Dani Franco i David Benmayor, amb Dan Menzer, el jugador húngar, com a línies ofensius. Primer i 10, yarda 25 pel conjunt de Dracs. Curtis Cannon, que troba una escletxa i a punt està de marxar-se d'aquest darrer jugador. S'arriba a anar de Miqui Quesada, ja li quedava pràcticament només recórrer fins a la end zone rival. No ha estat així, l'han pogut aturar una yarda del primer down, justament a la yarda 35, encara del propi camp de Badalona Dracs. Veiem ara els dos receptors a l'esquerra de l'atac de Dracs. Javi Fernández buscant el centre de la defensa, seguint els bloquejos de la seva línia ofensiva i aconseguint el primer down amb aquestes 6 yardes. Sembla ser que arribem al canvi de quart, així és. Finalitza el primer quart d'aquest partit amb el resultat de 9-0. Favorable a l'equip de Badalona en aquesta semifinal de la 21a edició de la Lliga Nacional de Futbol Americà. Uns Badalona Dracs que busquen la seva 13a presència en una final nacional i on buscaran el seu... Saludem també Daniel Castanyón, el gran Daca, que segurament estigui seguint aquesta semifinal perquè no es perd mai un partit de futbol americà, un dels grans amants d'aquest esport aquí al nostre país. Comença aquest segon quart amb el 9-0. La pilota, el fumble, l'ha pogut recuperar Curtis Cannon. Molt bé, rectificat, perquè volia donar-li la pilota a la mà a Javi Fernández, no s'han entès, hi ha hagut un fumble, però finalment l'ha pogut recuperar el mateix quarterback de Badalona Dracs i fins i tot ha guanyat unes 6 yardes, no? 6 yardes. Intentarem passar més tard les estadístiques que estem aquí realitzant amb el nostre company Quim Fornaguera. No parla molt perquè està molt atent a l'actualització de les estadístiques. Ara el sí, aconseguint aquest primer down, com sempre, amb aquest esforç que li donen les seves jugades. Aquest segon intent, tirant el cos cap endavant, aconseguint el guany de 5 yardes. I de moment, Sergi Gonzalo, que només ha sortit per aquella jugada de passe, que ha significat el touchdown de Joan Carles Bartra. No
Novament Javi Fernández. La carrera central de Badalona. Ara està aturat pel dorsal 91, Ramiro Martín. El defensi fent dels Osos de Ribes. Crec que està demanant en la propera jugada el canvi Javi Fernández. La veritat és que està suportant quasi tot el pes de l'ofensiva dels Badalona Dracs en aquesta primera meitat. I ara no, ara se la queda Curtis, busca els bloquejos. I finalment crec que ha estat Roberto Moya que ha aconseguit aturar l'atac de Badalona. Així és, el dorsal 60 dels Osos. 5 yardes. Roberto Moya. El 55, m'indiquen que està? 50, 50. El 50? Sí. El 50 no és altre que Juan Pedro Arnau, Nugget. Important aquest down, tercera oportunitat. Unes 4 yardes. Per avançar. Situat ja a la yarda 27 del camp d'Ossos. Veurem la optativa. No, és Curtis Cannon qui aconseguirà el primer down, veurem. Es queda ben, ben a prop. Sembla ser que no l'ha aconseguit. Un àrbitre indica que sí. L'àrbitre, l'enjuts d'aquí, de la banda de Dracs, José Manuel Torrecillas, indica el primer down, i així és. Així ho indica ara Joan Òscar Nogués, el refri principal, primer down. Els Badalona Dracs, quan ara surt el tercer quarterback, Carlo Carminati. Excel·lent aquest any el joc de quarterbacks, que dona la possibilitat de tenir tres quarterbacks ben diferents en el seu joc. Ara surt l'italià Carlo Carminati, amb Joan Carles Bartra com a receptor, busca la passada, molt alta, cap a Felipe Archilla. Passada sobre Felipe Archilla. De totes maneres tenia Noam Calvache cobrint bé la ruta, la trajectòria de Felipe Archilla, tot i que la passada ha anat una mica alta pel bo de Felipe. Segueix Carlo Carminati donant una mica de descans a Curtis Cannon i a Javi Fernández. Ara situen Carminati i Bartra amb la posició de quarterback i corredors. Ara la pilota és per Joan Carles Bartra, que troba un forat per l'esquerra de la defensa. Aconsegueix el primer down, excel·lent aquesta cursa de 13 yardes de Joan Carles Bartra. Per la seva línia d'atac, que avui està... Estan movent cadenes amb bastanta facilitat, com així va succeir també en el partit jugat fa dues setmanes. Primer down per Badalona. La pilota ja va a la llarga 11 de Madrid. A la llarga 11 del camp dels Osos, en primer i 10, novament a la mà per Joan Carles Bartra, que se'n va del primer bloqueig. Finalment és placat per Josafat del Valle, el jugador mexicà, amb l'ajuda de Noam Calvache. Els dos linebackers, gran jugada de 8 yardes de Joan Carles Bartra. Entre Curtis Cannon, Badalona amb segon down i dues yardes a guanyar, però la pilota a la yarda 3 de Madrid. Estan a 3 yardes de la zona d'anotació. Ha tornat a sortir Curtis Cannon, dorsal 25, el jugador americà com a quarterback, amb Javi Fernández com a corredor. La pilota se la queda Curtis Cannon, buscarà l'exterior. Veurem, fa la passada i completa! Arriba el touchdown! Veurem si touchdown de Willy Ramírez! Amb aquesta passada, Curtis Cannon... que situa el 15-0 en aquest segon quart. Enson, Badalona, que es situa ja amb 15 punts. Movent cadenes del marcador amb facilitat i després completant les passades quan ho ha de fer Curtis Cannon. Com ara en aquesta ocasió veiem el fake de cursa per Javi Fernández. Aquí ha fet un amago de passada cap a Eric Ross, el dorsal 89, finalment ha estat Willy Ramírez, dorsal 99, que ha aconseguit el touchdown, el mateix jugador que aprovarà ara l'extra point per intentar situar el 16-0, i així és, la pilota que va, no ha sortit a la carretera, menys mal, perquè aquí al costat hi ha l'avinguda Alfons 13,
I bueno, tenim ja un tranquil·litzador, 16-0. Quan veiem l'actuació de les nostres cheerleaders animant la grada d'aquí al camp de Badalona Sud. Extra point convertit per Badalona. Els equips preparats, Xavier Tarxella, kicker de Badalona. Veiem els returners de Madrid, Ignacio Ortiz, número 87, i Adrián Ventura, número 10. Badalona, que està ja amb un 16-0 per davant del marcador amb aquesta semifinal. No sé si tenim una... un breu resum de les estadístiques de llardes guanyades per Dracs, perquè la diferència entre llardes guanyades per Dracs i per Osos fins ara és sí, abrumadora. És abrumadora. Després, en un temps mort... Farem una actualització. Farem una actualització, i tant. El xut de Felip Archilla, que surt per la... Enson. Començaran a la llarda 25. L'ofensiva dels Osos. Aquesta es situarà a la llarga 25 de Madrid, a la llarga 25 de l'equip que... Uns Osos que, si no recordo malament, encara no han aconseguit cap primer down. Recordem, Badalona, Dracs 16, Madrid, Ribas, Osos 0. Doncs primer 10. L'ofensiva d'Ossos amb 3 receptors. La pilota per Javier Barrena, el dorsal número 12, marxa del primer. Intent de placatge, aconsegueix arribar fins al segon nivell. On està el placatge? El linebacker Àlex Mancha, dorsal 54, després d'aconseguir aquestes 5 yardes. Bona cursa de Javier Barrena. I 5. La pilota a la yarda 30 de Madrid. Veiem a molta gent buscant l'ombra, la grada amb ombra, perquè la veritat és que el sol que està caient aquí és espaterrant. Segon i 5. Blair Black se'n va per la seva dreta i Jordi Soler, que l'atura amb l'ajuda d'Àlex Mancha, aconseguint el sac per part del gran capità. Fent perdre aquestes 5 yardes que havia guanyat abans Javier Barrena i situant-los novament a 10 yardes del primer down. Així doncs estem a tercera down. Tercera oportunitat. I 10 per Madrid. Quan veiem canvis a la defensa de Dracs. Ara situen a 5 receptors amb cap jugador en el backfield. Busca la passada Blake Black, veurem si troba algun receptor, i així troba Rubén Caja. Excel·lent la recepció de Rubén Caja, Luambi, per guanyar aquestes 7 yardes, però passem a quart down. Veurem ara l'atac amb Blake Black, l'atac d'Osos, amb Gonzalo Fernández com a corredor, Adrián Ventura, receptor, juntament amb Ignacio Ortiz Paraca, Marco Chomón i Rubén Caja, l'autor de la recepció, línies ofensius amb Dani Vilchez, Guillermo Jiménez, Juan de Dios, Roman, Juan Ignacio Arenal, Roberto Moya... Aquesta és l'ofensiva d'Osos, una ofensiva que creiem que sortirà ara a l'equip de Pan novament, i segueixen sense aconseguir cap primer down al conjunt madrileny. En aquest quart down buscaran el xut d'allunyament. Veiem preparats a Curtis Cannon ja, Joan Carles Bartra, la pilota va cap a la zona de Joan Carles Bartra, però no hi haurà retorn perquè el xut va directament a fora, a la llarga 18 del camp de Badalona Dracs.
des d'on començarà un nou atac de Badalona Dracs, que encara té temps en aquest segon quart d'intentar anotar un altre touchdown abans d'arribar al descans. La defensa d'Ossos amb Alberto Pardo, Juan Pedro Arnau, Nugget, Roberto Moya a la línia defensiva, el defensive end Lucas Carrasco, amb els linebackers Adrián Jiménez, Noam Calvache, Roberto Cáceres, i els defensive backs Rodrigo Pérez, Sergio de la Torre, Miki Quesada i Alejandro Ibáñez Gacela. No hem tingut ara, veiem per això, a Jonafat del Valle i a Roberto Cáceres com a linebackers, juntament amb Noam Calvache. Els tres linebackers d'Ossos. Curtis Cannon que busca la passada. Veurem si troba algun receptor. Finalment arriba el sac, no? No, arriba el sac. Mare meva, com s'ha pogut desempallegar de la defensa. I completa la passada amb Willy Ramírez. Impressionant aquesta jugada de Curtis Cannon. Quan semblava que arribava el sac, un sac a més que l'hagués fet perdre 15 llardes. Ha sigut impressionant, Cristian. Quins recursos que té aquest home per sortir de les situacions és molt difícil de placar. Ja ho hem comentat moltes vegades, en moltes ocasions aquesta temporada. Aquí veiem com estava pràcticament placat, aquí buscava, han arribat fins a dos. Aquí sí que semblava que estava placat per Lucas Carrasco, finalment aconseguís desempallegar-se de la pressió i treure aquesta passada cap a Willy Ramírez, que ha fet guanyar 6 llardes, situant-nos ja en segona oportunitat, 4, quan ara arriba la cursa de Javi Fernández. Bona jugada defensiva de Roberto Cáceres, que ha impedit que guanyés cap llarda Javi Fernández, passant a tercera oportunitat, 4 llardes per avançar. No sabem exactament el temps que resta per arribar al descans. Ara Badalona no ha guanyat llardes, tercer i 5. Tercer i 4, veiem a Ferran Llinàs i a Joan Carles Bartra com a receptors. La pilota se la queda a Curtis Cannon, que troba el forat i ara sí aconsegueix el primer d'home i segueix avançant llardes, i segueix. Oh, i segueix, Curtis Cannon, quina segueix, jugada excel·lent! Excel·lent aquesta jugada, veurem si arriba el touchdown. I sí! No, li donen... No, mare meva, no li podeu donar aquesta jugada a la llarda 1. A la llarda 1 per al jugador número 1 d'Ossos de Madrid. Aquesta jugada ens mereixia potser una miqueta, perquè jo crec que podria haver apretat. No l'havia vist, no havia vist que li apretava el dorsal número 1, que si no m'equivoco és Jorge Ruiz. Finalment ha aconseguit placar-lo, però jo crec que està allà. Carrera de Curtis Cannon. Amb l'impuls estava ja dintre de la zona d'anotació. Tot i això, han marcat a la llarda 1 polzades. Excel·lent aquesta cursa de Curtis Cannon. Una cursa doncs, d'unes 65 llardes. 65 aproximadament, certament, Cristian. Que, com sempre, ja ho hem comentat, és impossible aturar. S'ha desfet de 4 o 5 jugadors. De la passada final. Ha sigut al·lucinant. I demana timeout. Ens agafarem una mica d'aire després de veure aquesta jugada. Intentarem posar-la en la repetició perquè ha estat excel·lent aquesta cursa. Tenim aquí a l'engany de Javi Fernández. Aquí un, semblava que dos, estava aturat. Tres, el tenien. Quatre. Arriba safety. Cinc. L'equip fa sis, un bon rollout. I se'n va, i seguia Noam, però no veia aquí com arribava Jorge Ruiz. Ah, jo crec que tocava ja a la línia, perquè ha caigut a sobre del corredor. No havia tocat ell, ell pròpiament no havia tocat el terra. Per així tant, és. Jo crec, al meu punt de vista, sí, és que això era touchdown. Un impressionant touchdown. Tenim aquí una mica, aprofitem aquest timeout, els primers downs. Tenim 15 primers downs per part de Badalona Dracs. Amb curses, 24 curses per 220 llardes, 5 recepcions per 63 llardes, amb dos touchdowns i un turnover. Impressionant aquestes estadístiques. Mentre cada Ossos no ha aconseguit encara cap primer down, un fet
Doncs que indica la superioritat dels Dracs. Tenim, veiem aquí la repetició, ens fixarem, perquè aquí placa, però cau a sobre del jugador i després ja cau dintre de la zona d'anotació. És un touchdown com una casa. Víctor Covas no ho ha dit així. Bueno. Esperem que ara sí que arribi el touchdown. Ara Curtis Cannon, novament. Ara se la queda ell, veurem si entra. I ara sí, arriba el touchdown de Curtis Cannon amb aquesta carrera d'una yarda que situa el 22-0 ja el marcador en aquesta primera part, en aquest segon quart. Un partit que comença a ser, doncs, de clar domini del conjunt local, com així va ser també en el partit que es va enfrontar tots dos equips en la darrera jornada que va decidir el camp. Recordem que aquests dos equips van acabar Badalona Drac segon i Ossos Ribes tercer en la classificació després de la temporada regular. I novament, transformació. El jugador canari Willy Ramírez... No ha sigut bona. Ah, no, es dona com a dolent. S'han anat per la dreta. Des d'aquí l'efecte... Des d'aquí era que havia estat bo. Bueno, doncs més tranquil·litat encara després d'aquest touchdown de Curtis Cannon. Ah, per marcar aquest touchdown d'una yarda ja li podien haver donat el touchdown després d'aquella magnífica cursa, no? Ja, et dono tota la raó, però mira, les decisions arbitrals són així. No, està clar, si han considerat que no estava dins, no el podien donar. Comparen a Usain Bolt amb Curtis Cannon o a Curtis Cannon amb Usain Bolt. Per anar-se al partit amb Felip Arxilla aquí. Doncs així, efectivament, tenim a Dani Castanyón, que ens felicita per la realització, sobretot gràcies als nostres companys de Rècords Produccions Audiovisuals, que estarem també, ho podem adelantar, a Calatayud la setmana que ve per fer les retransmissions de la final femenina nacional, la Final Four Cadet i l'Spanish Flag Bowl, que es disputarà durant tot el cap de setmana vinent a la ciutat aragonesa de Calatayud. L'equip que ha de retornar el kick-off és automàticament tots van i la pilota es situa a la llarga 25 de l'equip que havia de retornar. Primer i 10 per Ossos, Badalona 22, Ossos 0. Badalona 22, Ossos 0. Doncs primer i 10, yarda 25 per l'atac d'Ossos, que buscarà aconseguir el seu primer down. La falsa sortida per part de l'atac. Això encara els complicarà més la situació perquè els tirarà enrere. Ah, doncs no. Ha estat una falsa sortida de la defensa. El que no sé és per què no havien donat la jugada lliure aleshores a l'atac d'Ossos. Veiem ara novament 5 receptors. Joan Empty en el backfield de l'atac madrileny. Buscarà la passada a Blake Black. Veurem, no? Finalment corre, no? La llença i completa! Cap a Mario Orozco, se'n va! Molt bona jugada, excel·lent! La jugada de Mario José Rivas Orozco, el jugador nicaragüen. Hi ha un mocador sobre el terreny de joc, veurem què decideixen els àrbitres. Però el que està clar és que el primer down l'han aconseguit l'equip madrileny, el primer cop que agafen un primer down, i no,
ja veurem, perquè hi ha un holding, no, un bloqueig per darrere, li donen el primer down. Aquí veiem la passada, molt bona recepció, i aquí fallen el placatge, segueix jugant, arriba aquí el bloqueig. Per darrere, no hem vist bé de qui ha estat, però el que sí ha estat cert és que han aconseguit el primer down, la falta s'aplica després des del punt de falta, quan ens indiquen que queden 2 minuts. Crec que arriba el warning, així és, queden 2 minuts pel final d'aquesta primera meitat. Els Osos situats a la yarda 37 del camp de Dracs. Jugada exterior per part de Blair Black, el jugador americà, el quarterback, aconseguint el placatge Kevin Dooley, el dorsal número 9. Per Kevin Dooley, número 9, el jugador irlandès. Juntament amb Jordi Soler, el resto de la defensa. Format als Estats Units, Kevin Dooley. Excel·lent aquesta segona campanya del linebacker. Que es disposa dels Dracs. Recordem el marcador 22-0 en aquest segon quart. Busca la passada ara Blake Black i troba, veurem, arriba la intercepció! Intercepció! Per part d'Òscar Pérez, veurem el retorn, arriba fins a la yarda 40 i torna, té l'autopista, arribarà el touchdown i arriba el touchdown de Zapalete! Touchdown de Badalona Dracs! Una intercepció i un retorn de 70 yardes! Increïble! Aquesta intercepció del bord d'Òscar Pérez Solete. Òscar Pérez Solete. Ha reaccionat molt bé tot l'equip de Dracs buscant després els bloquejos perquè Òscar pogués arribar fins a la zona. Han reaccionat amb rapidesa, però s'han de perfecció. Un cop s'ha produït la intercepció, Òscar Pérez ja està completament cobert, ja no tenia línies per atacar-lo a placar i no ha pogut fer res a l'offense d'Ossos. I si estàvem bé amb el 22-0, anàvem contents al descans, més contents encara ens en anem amb aquest momentani 28-0 a l'espera de l'extra point de Willy Ramírez. I pal i fora, pal i fora, pal i fora, 28-0, veiem aquí la repetició, veurem la passada de Blake Black que buscava. I a punt perquè continuï el partit amb Felip Arxilla per efectuar el kick-off. Tot a punt. Bueno, la cosa es posa de cara. Si ja va estar de cara en el primer partit que es va enfrontar aquí a Badalona aquests dos equips, doncs més sembla aquest partit amb el 28-0 en aquesta primera meitat. Veiem el xut que va directament a fora per part de Felipe Arxilla, que surt per la yarda 8 d'Ossos. Finalment Adrián Ventura, que no ha optat per agafar aquesta pilota, l'ha deixat sortir i Ossos tindrà primer i 10 des de la seva yarda 8. Mentre la defensa de Badalona, David Medrano i en Escoda Pascu. Recordem que si, bueno, tant si passa Dracs com si no passa Dracs, la final es disputarà aquí mateix al camp de Badalona Sud el proper dia 20 de juny a partir de les 5 de la tarda. Sembla que hi ha hagut una penalització. Hi ha penalització per sortir procediment il·legal pel fet de xutar directament a fora. Així ho està indicant ara el referee principal. Això significa que comencen a la yarda 30 a l'equip d'Ossos. Primer 10 en poc més d'un minut, busca la passada, ara sí, no, novament,
Gran jugada defensiva per part de Jordi Soler, evitant la recepció de Mario Rivas. El receptor madrileny Mario José Rivas, número 80, just en el moment que arribava la pilota. Passem a segona oportunitat, 10 iardes. Segon i 10 per Madrid. Ben a prop d'arribar al descans. Després d'aquesta magnífica primera part dels jugadors d'Òscar Calatayud, que dominen pel resultat de 28-0 aquesta semifinal. Recordem que Firebats ja espera a la gran final d'aquesta 21a edició de la Lliga Nacional, després de guanyar ahir a València Giants per 21-6. Molt bona jugada de Blade Black aconseguint aquest primer down, arribant just a la divisòria del camp. És el segon primer down que aconsegueix Jordi Soler amb l'ajuda de Max Baina, el jugador italià Max Balia. Quan arriba el timeout, ara sí, jo crec que timeout demanat per Osos de Rivas vacia Madrid. Veiem aquí els nostres patrocinadors a la marxa inferior a la dreta, els patrocinadors que fan possible aquesta retransmissió a través de Record Produccions Audiovisuals. Queden, em sembla que queden tan sols 5 segons per arribar al descans, amb el que quedarà una sola jugada. Segon i 10 per Madrid. Doncs una sola jugada resta en aquesta primera meitat. Ha demanat temps mort Osos per tal de preparar-la de la millor manera possible, tot i que necessiten una jugada de 45 iardes. Complicat ho tenen, però bueno, s'ha vist de tot, no, el futbol americà? S'ha vist de tot, sí. Si Drax ha tingut aquesta jugada, aquestes big plays... Sí, la Curtis Cannon també. A veure què pot fer Osos. S'hauria de demostrar que és capaç de donar-li la volta a això per fer alguna aquest torn. Doncs ara la busca, Blair Black buscarà la passada, passada llarga, veurem... Intercepció! Kevin Dooley! Segona intercepció, veurem si arriben els bloquejos, si pot arribar el touchdown, arriba fins a la divisòria. Ojo, que se'n va, que queda només un home, i arriba el touchdown! Touchdown! De Badalona, Drax! No! Hi ha un mocador sobre el terreny de joc i crec que ha estat un bloqueig per l'esquena per part de Drax. Veurem si l'invaliden, perquè hagués estat, això ja, la rapera, no? Una nova intercepció per touchdown. I a més, si arriba... Lohan, touchdown! Touchdown! No hi haurà falta? Touchdown! A mi m'havia semblat, la falta, el bloqueig per l'esquena. Veiem que no hi ha mocador. No donen el mocador, no donen la falta, i arriba el touchdown de Kevin Dooley, que situa el 34-0 amb una nova intercepció retornada per touchdown. Badalona que intentarà... I pràcticament també de 70 iardes. Novament aquesta intercepció, veiem la repetició. Brave Black ha aguantat bastant fins a fer la passada, intentant que els seus receptors s'arribessin, s'aproximessin a la zona d'anotació. Aquí veiem com llença, i excel·lent també la intercepció de Kevin Dooley i els següents bloquejos. Ens fixarem amb aquesta, amb aquest bloqueig que podia haver provocat aquesta penalització. Ha sigut ara per la zona aquesta que ve ara. Aquest, sobre el dorsal número 7, potser... No, crec que era més sobre el dorsal número 87, em sembla. Esperem ara a l'extra... I ara sembla ser que sí! I així el dona! L'extra point aconseguit! 35-0! Favorable Badalona Drax! En el moment en què s'arribarà el descans, i així és, descans aquí a Badalona Sud, amb el resultat de 35-0, favorable als Badalona Drax. Immillorable aquesta primera part. Els deixem a tots una estona de descans i tornarem aquí sobre uns 10 minuts a
amb aquesta segona meitat d'aquesta semifinal. Com ho veus? Tranquil·litat, no, Quim? De moment pinta bastant bé, Cristian. Anem a fer una birreta que ens la mereixem. Anem a fer una cerveseta que ens la mereixem. I ens veiem ara d'aquí 10 minuts. Fins ara! Near formation. Near formation. Paro, paro. Ready? No, I was a little boy. We can have a lot of fun. I'm a man.
el kick-off team de Badalona amb Felip Arcilla. Bé, doncs ja estem aquí per viure aquesta segona meitat de la semifinal de la Lliga Nacional de Futbol Americà que enfronta Badalona Dracs i a Ossos Ribes amb el resultat de 35-0, una primera part impressionant de l'equip català. Quan veiem a Felip Arcilla efectuant el kick-off directament a fora, comentarem que en aquesta primera meitat doncs, tenim quasi 300 yardes per l'atac de Dracs, més de 150 de les dues intercepcions i els dos retorns per touchdown han acabat de decidir aquest marcador tan clar a favor de l'equip badaloní, mentre que Ossos ha aconseguit doncs, dos primers downs i un total de 60 yardes en aquesta primera meitat gràcies al gran treball defensiu de la defensa que coordina i dirigeix Chus Fernández. El procediment il·legal després d'aquest xut directament fora de límits de Felip Arcilla. Ens comenten que el partit no es pot veure en Alemanya per coses dels drets. Tenim allà els dos germans brunyant i pendents del que succeeix en aquest partit. Quan veiem aquesta gran cursa de Javier Barrena trobant un bon forat al centre de la defensa dels Badalona Dracs. Javier Barrena, placat per Kevin Duley, amb un guany de 8 yardes. Madrid tindrà segon down i dues yardes per guanyar. Tenim aquí les estadístiques, tenim els 17 primers downs de l'equip de Badalona amb les 221 yardes de carrera, les 62 de recepció. I també tenim els dos touchdowns, el fumble, les penalitzacions dues per 10 yardes, 3 de 3 en tercer down. Efectivitat al 100% de l'equip d'Òscar Calatayud. Quan veiem ara Javier Barrena buscant aquest primer down, es queda. Veurem perquè aquesta estirada del braç a l'últim moment crec que ha provocat el primer down i així és. Comencen Ossos de manera ben diferent aquesta segona meitat amb aquest primer down. Recordem que el primer down de la primera meitat els Ossos l'havien aconseguit a finals del segon quart i ara ja amb dues curses de Javier Barrena han aconseguit aquest primer down arribant fins a la yarda 40 encara del seu propi camp. Ara la jugada és el dorsal 23, un dorsal que em sembla que no tenim marcat aquí en el roster. Carrera central de Madrid. No podem dir quin jugador és perquè no surt en el roster que ens han facilitat a l'equip madrileny. 5 yardes. Serà segon i 5 per Madrid. I tenim aquí les estadístiques, dos primers downs d'Ossos en la primera meitat, el que comentàvem, 21 yardes de carrera, 41 de recepció i sobretot els 2 de 6 en passes i 2 intercepcions provocades amb 3 penalitzacions per 42 yardes. Veiem aquesta jugada lliure. Bon placatge de Jordi Soler. Carrera de ple. Kevin Duley que l'ha placat. Aturen el rellotge perquè hi ha penalització. No està res. Flac en el terreny de joc. Canvi a la línia defensiva de Dracs. Se'n va Max Badia. Veiem ara a Ricky Millán en el terreny de joc també. Ah, merda. Això l'he liat. Facepass. No se sent. Defense. 15 yardes. Ah. Offside. Defense. La falta declinada. Doncs hi ha hagut un face mask. Suposem que per part de Jordi Soler en el placatge sobre Blake Black, el quarterback dels Ossos, això els dona 15 yardes a favor pels Ossos de Ribes, que ja situen a la yarda 27 aproximades ja del camp d'Ossos. La passada de Black cap a Adrián Ventura, primera ocasió en què apareix aquest gran receptor per aconseguir aquest primer down.
sobre Adrián Ventura, aconseguint el primer down per Madrid. Primer i 10, la pilota ja a la llarga 14 de Badalona. Surt al terreny del... Doncs ha començat de manera espectacular, Osos, en aquesta segona meitat. Tenim aquí la repetició. Connectar amb Blake Black, amb Adrián Ventura, un excel·lent receptor que fins ara no havia aparegut en aquest partit. Primer 10, llarda 15, ara pilota la mà per Javier Barrena buscant els bloquejos, aconsegueix marxar del primer intent de placatge de Jordi Soler, finalment és aturat per Kevin Dooley amb l'ajuda de Max Viana, jugador italià. Que busca el seu primer touchdown, segon i 6. Max Valia, cada vegada que el nombro li canvio el cognom. Aquest jugador que va estar l'any passat a uns Imperials Reus que han aconseguit l'ascens a la màxima divisió del futbol nacional estatal i que serà el tercer equip català que participarà en la propera Sèrie A. I estem a l'espera de veure qui és aquest tercer equip, si pioners o rookies, en aquest partit de promoció que es jugarà el proper dissabte a l'estadi Joan Serrahima. Uns pioners que es troben en una situació molt compromesa després de dominar la competició en els darrers 10 anys, podríem dir, en la darrera dècada. Ha estat el gran protagonista de la competició i que es troba ara, doncs, lluitant per no baixar de categoria amb uns rookies que van estar a punt d'aconseguir aquest ascens el passat dissabte a Reus i que finalment van perdre pel resultat de 24-20 davant uns Reus que per primera vegada estaran disputant la màxima divisió del futbol espanyol. Tercer i 11 per uns Osos que situen per primer cop en la red zone. A pilota novament pel corredor d'Osos. I carrera de Madrid, del número 23, el seu running back ha estat aturat per Jordi Soler i Kevin Dooley. Llàstima que no sabem de quin jugador es tracta. Quart down per Madrid amb 8 llargues. I time out demanat per l'atac de Madrid. Demanat per Osos Ribas amb aquest important quart down. I 7 llargues, 8 llargues. Veiem aquí a Xus Fernández. Sembla ser, Cristian, que amb aquesta mitja part Osos s'ha expulsat una miqueta els nervis de sobre el seu atac i està fent una miqueta més de mal. També s'ha de dir que han intervengut les faltes, que els han ajudat a avançar una mica. Però s'ha ajudat aquest face mask de 15 yardes, però sí és cert que han aconseguit primers downs, més primers downs en aquest primer drive de la segona part que no en tota la primera meitat, no? És els Osos que ens esperàvem, potser. Uns Osos combatius, uns Osos doncs, que busquen el joc de carrera, sobretot per part de Javier Barrera. I també doncs, hem vist per primera vegada Adrián Ventura, un Adrián Ventura que no l'havíem vist. Havíem basat molt les passades sobre Mario Ribas, el dorsal 80, però té excel·lents receptors. Encara no hem vist tampoc aparèixer Marco Chomón. Tornem al partit. Dorsal 81. Ens diuen l'atac de Madrid també a punt. Que és Gonzalo Fernández, el dorsal 23. És possible que sigui Gonzalo. Si és Gonzalo, doncs el felicito perquè el veig més prim del que és habitual. A l'última jornada va jugar amb el dorsal 26. Veiem la passada de Blake Black, que busca molt bona jugada defensiva i impressionant. El cop que s'ha endut Mario Ribas, que li ha fet treure el cap Gonzalo Fernández, així gràcies a Emil Martínez i GRL. José Ribas, que ha rebut just en el moment que li arribava la pilota. Asseguren que és Gonzalo Fernández, la rubia, un jugador força bo també d'Osos Ribas. Ens ha enganyat perquè no surt en el roster i perquè la setmana anterior va jugar amb el 26, si no recordo malament. Moltes gràcies. Aquí veiem la repetició de la passada, ha estat a punt de rebre-la i després el que ha passat és que s'ha emportat un fort cop
Sí, és cert que si l'hagués atrapat era touchdown, perquè ja estava, s'hagués emportat el cop igualment, però hagués sigut touchdown perquè estava dintre la zona d'anotació. No ha estat així. En quarta oportunitat, els Drags han recuperat la possessió de la pilota. Ara amb Carlo Carminati com a quarterback. Buscarà l'opció, no troba un forat pel centre. I veurem perquè ha estat a punt d'aconseguir el primer down. Molt bona jugada, molt bons els bloquejos també. Badalona, que avui ha posat en joc a tres quarterbacks. Segon down i dues yardes per Badalona. Segona oportunitat, dues yardes per l'atac badaloní. Carminati cap a Curtis Cannon, que busca l'exterior per la seva esquerra. Hi ha un mocador sota el terreny de joc, ha aconseguit el primer down, ja fan vol? No, donen down by contact, però sembla ser que hi haurà un holding en contra de l'atac de Badalona. Esperem a l'àrbitre, així és. Holding de David Benmayor, dorsal 52. Això es tirarà enrere. I invalidant aquest primer down aconseguit per Curtis Cannon. I ara sembla que tornem a la normalitat amb Carlo Carminati com a QB i amb Curtis Cannon com a corredor. Seran 10 yardes de penalització des del previous. És segon down, es repeteix el down, però passem a segon i 9 yardes. Segon down per Badalona. Veiem a dos receptors a l'esquerra de l'atac badaloní, Ian Escoda i Ferran Llinàs. Busca la passada, Carlo Carminati, passada llarga per Ferran Llinàs, veurem si arriba. No ha arribat. Passada gran completa. Defensa de Jorge Ruiz. Ferran Llinàs, que no ha pogut. Dorsal número 1 d'Ossos, un jugador força ràpid. I que recordem que és el jugador que es va fer mal en la jugada de touchdown la setmana passada en el canell. Veiem que el porta embenat, però la bona notícia és que això no li impedeix jugar avui aquesta semifinal de la Lliga Nacional de Futbol Americà en la seva sèrie A. És tercera oportunitat. Es complica aquesta primera possessió pels Badalona Drags amb aquest holding en la jugada anterior. Busca Carminati ara la passada, passada molt alta, a punt d'impactar amb les cheerleaders dels Badalona Drags. Acabant les grades aquesta passada, i ara sí, que surt per primer cop a l'equip de punt dels Badalona Drags després d'aquests 4 intents que no han aconseguit aquest primer down. Des d'aquí enviem salutacions a Ignacio Morán, sobretot pel seu respecte i la seva comprensió. En la que la pilota no és lliure si no és tocada per cap jugador. Ara nova falta de l'equip de Drags. Han tret un jugador més. Hi havia 12 sobre el terreny de joc. Substitució il·legal. Equipo chutador, dos hombres en el campo. Això tirarà enrere a la situació de la pilota. Contra el punting per substitució il·legal. I ara sí, arriba el punt de Sergi Gonzalo, el xut és bo, arriba a la yarda 50 on està Adrián Ventura preparat pel retorn, no hi haurà retorn, deixen que boti la pilota. I l'agafa Ian Escoda a la yarda 31 del camp dels Ossos, on començaran amb el seu segon atac. Doncs les tornes han canviat en aquesta segona meitat, perquè hem vist uns Ossos movent cadenes quan no ho havien fet en tota la primera part, i uns Drags obligats a efectuar el seu primer xut de punt en aquest primer drive del segon, de la segona meitat. Està aturat a la llarga 36 d'Ossos. Així doncs, l'equip madrileny que disposarà de 4 downs per aconseguir
Doncs Quim, què? Et veig molt enfeinat aquí amb les estadístiques. Ah, sí, he tingut un parell de problemes amb les faltes que no se m'acaben d'apuntar bé, però bueno, crec que ja ho tinc solucionat, Cristian. Per això és millor sempre apuntar-ho com jo, a l'antiga usança, amb paper i boli. Clar està, eh? Aquestes noves tecnologies... Bueno, Osos amb Blair Black, primer i 10. La pilota a la mà, no? Finalment serà jugada. La passada està totalment sol Nacho Ortiz. Veurem si l'atrapa. Oh! Se li cau de les mans quan ho tenia tot al seu favor per aconseguir aquest touchdown perquè estava tot sol. No han pogut completar la passada. I bé, un ensurt s'emporta la defensa. Veiem Albert Pasqual demanant disculpes, però no fa falta perquè aquestes coses succeeixen. Veiem la repetició aquí a l'engany de carrera. Finalment, amb aquest play action surt Blair Black. Bon passe del jugador americà. Estava totalment sol, l'arriba a tocar, no ha pogut tancar les mans per assegurar la recepció. Ignacio, sí, d'un bon ensurt, Cristian. I ara jugada a la mà per Javier Barrena i bona jugada defensiva per part de Kevin Dooley. Sobre el corredor de Madrid, el número 12. Arribant i provocant que perdin 5 yardes en aquesta jugada. Madrid que ha perdut 6 yardes. Saludem també al gran Ismael Sánchez Ais, que ens està escoltant, ens està veient des de França, des de Lyon. Els seus estimats Dracs estan guanyant 35-0. Un dia rodó després de que ahir també celebrés amb tots nosaltres el triplet del Barça. Tercer i 15 per l'equip d'Osos Ribas. Buscarà la passada novament Blair Black. No, sembla ser que corre. No, finalment la llença tot sol. Rowan Caja ha aconseguit una excel·lent recepció. Tarapitxa fora de límits. Ha aconseguit una jugada de 28 yardes. Amb aquesta passada, segona recepció de Luambi en aquest partit. Novament totalment sol el receptor dels Osos. I uns Osos, aquí veiem la repetició. Estava buscant la passada, ha avançat per buscar més espai, finalment llença el braç, excel·lent la passada de Blair Black cap a Rubén Caja i aquí, sense donar-se compte, trepitja fora, tot i que ja estava molt ben defensat per Albert Pasqual. Primer i 10, yarda 23, pilota per Javier Barrena. Oh, se'n va del placatge de Kevin Dooley. No ha pogut marxar d'Àlex Mancha i de Marcos Carmona, el jugador mexicà, que havia estat durant una campanya defensant els colors d'Osos Ribas. L'any en què Osos va arribar a la final, que van perdre a casa davant pioners de l'Hospitalet. I records també a Jota, a gran Jotini Basilio Gómez, un altre històric d'Osos, que ens està sentint, tot i que diu que no s'entera de res. Estic segur que sí que s'entera de tot el que estem comentant. Una gran abraçada pel bo de Jota, que ens està seguint des de Madrid. Segon i 8 per l'equip d'Osos. Nova play action de Blair Black, troba ara Rubén Caja tot sol i arriba el touchdown d'Osos Ribas amb aquesta passada de 23 yardes de Blair Black cap a Rubén Caja, que situa el 35-6 al marcador. El seu primer touchdown. La veritat és que ha despertat. Aquí veiem aquesta nova play action. Engany cap a Javier Barrena i troba tot sol a Rubén Caja després de que fallessin en la cobertura tant Tomás de la Fuente com el safety. Sembla ser que se la jugaran, Cristian. Sí, bueno, és lògic també que se juguin aquest try de dos punts. I ara timeout demanat
Greca per Badalona Dracs. Cristian, veig que Ossos, l'atac, ha despertat una mica, comença a demostrar el seu ventall de possibilitats. També potser té alguna cosa a veure que la defensa de Dracs a la primera part ha estat molt de temps, ha estat molt de temps en el camp, precisament per això, com ha estat perfecta, ha fet dues anotacions la defensa de Dracs. Això causa una miqueta de cansanci, a veure si es torna a posar al seu lloc i l'atac els hi dona una miqueta d'aire. Veiem a Javi Fernández aquí a la banda, no sabem què li ha passat. Es veu que s'està reservant amb un cop a l'esquena i a la cama, veiem que porta gel. A la cama, quan veiem el try, veiem a Blaise Black, buscarà la passada. I bona jugada de Jordi Soler, que s'encara amb el quarterback d'Ossos. Deflectada per Jordi Soler. I el try és fallat. Es manté aquest 35-6. Veiem aquí la repetició. Que intentava amb aquesta passada. I molta pressió per part de la defensa, veiem a Jordi Soler, treu el braç per fer-li un tap a Blair Black. I aquí, com sempre, el trash talking que tant li agrada al bo de Jordi Soler. Veiem aquí el nostre company de Badalona Televisió amb una ressaca considerable. Es veu que la nit ha estat molt llarga. Suposo que va cobrir la Canaleta d'aquí de Badalona, ahir a la nit va tenir que anar a la plaça de la Vila, on es van reunir els seguidors culers de Badalona. Suposo que també ell va anar a celebrar, i per això ve amb aquestes condicions, que ja parlarem amb el seu jefe, perquè així no es pot venir a treballar. 35-6, el resultat en aquest tercer quart. Tapón de Mutombo, com diu Daka. El retorn és de Curtis Cannon. I bon treball d'Alberto. Sí, així és, ha estat Alberto Pardo, dorsal 68. Per la defensa de Madrid. Després que hagués aconseguit unes 10 iardes amb aquest retorn, arribant fins a la iarda 26, aproximadament, del camp de Badalona Dracs. La pilota a la iarda 26 del camp badaloní. Sentim aquí a Xu Fernández fotent-li bronca a la defensa, perquè la veritat és que la cobertura del joc de passe doncs no ha estat el més efectiu. Veiem a la gran recepció de Joan Carles Bartra, el placatge per part de Jorge Ruiz amb l'ajuda d'Alejandro Ibáñez, dorsal 26 i 26, millor dit, d'Ossos. S'ha quedat a dues yardes del primer down. Veiem aquí la repetició, Sergi Gonzalo ara dirigint l'atac, donant minuts de descans en la posició de quarterback a Curtis Cannon. Bona recepció de Joan Carles Bartra, aconseguint aquestes 8 yardes.
Ara és l'option. Cap a Curtis Cannon, que aconsegueix el primer down i sortir-se just aquí davant de la nostra situació. A la llarga 42 i aconseguint aquest primer down per l'equip de Badalona. Curtis Cannon finalment s'ha sortit del terreny de joc aconseguint el primer down i la pilota pràcticament al mig del camp en primer i 10 per Badalona. Doncs primer 10, llarga 42, quasi a la divisòria del camp. Amb un receptor a cada banda de l'atac que dirigeix ara Sergi Gonzalo Brady. Pilota cap a Curtis Cannon, molt ben aturat, molt ben aturat. Per la defensa. Ha estat ara Adrián Jiménez, dorsal número 3 de Osos. Una llarga. Ho he dit a memòria, espera que ho asseguri. Així és, Adrián Jiménez, dorsal número 3, jove jugador de tan sols 20 anys del conjunt de Ribas. Una sola llarda ha pogut aconseguir Curtis Cannon en la darrera jugada. Novament Curtis Cannon, ara sí, ai, s'ha entrebancat ell sol després de que marxés de la pressió de Lucas Carrasco. Ho havia fet molt bé atacant primer al centre i després sortint a la seva esquerra, evitant el placatge de Lucas Carrasco, però finalment s'ha entrebancat ell mateix i s'ha quedat a la mateixa llarda, just a la divisòria del camp. Ara un tercer down. Quan aturen el joc, veurem. Llac, final del tercer quart, molt ràpid ha passat aquest tercer quart. Arribem al quart i darrer parcial amb el resultat de 35 a 6. Favorable als Rats, que ho tenen tot al seu favor per estar amb la seva 13a final nacional en busca del seu 7è títol. La veritat és que ha estat rapidíssim, ha estat un vist i no vist aquest primer, el tercer quart, amb dos drives per cada equip, o dos drives de Dracs i un d'Ossos. Ha estat molt, molt, molt ràpid. La veritat és que no és la primera vegada que veiem aquesta rapidesa amb els quarts. Bon placatge de Josafat del Valle sobre el passe rebut per Felipe Archilla. Ha aconseguit el primer down amb aquesta passada de 10 yardes. 10 yardes més a guanyar. Potser la reacció dels Osos ha estat massa, massa tard, no?, en aquest tercer quart, després que s'arribés al descans amb el 35 a 0. Però sí, és un fet que el joc de l'equip madrileny ha millorat molt amb aquesta segona meitat. Els Drats que busquen assegurar la victòria. Ara Sergi Gonzalo busca la passada. Tot sol es troba Willy Ramírez, que aconseguirà rebre la passada i es queda a dues yardes d'aconseguir el primer down amb aquest placatge d'Alejandro Ibáñez. Es queda a una yarda. 8 yardes de guany. Segon down i dues yardes només per completar aquest primer down. Tenim aquí el nostre realitzador desesperat perquè no li dona temps a posar les repeticions en aquest sistema de joc d'Òscar Calatayud amb el No Huddle, que ens té tan habituats. Ara no busca la passada, es troba tot sol Ferran. Oh, i arriba la intercepció de Jorge Ruiz. Intercepció. Bona intercepció del jugador madrileny que inicia el retorn i surt finalment fora de límits el menut jugador madrileny. Hi ha un mocador. Hi ha mocador sobre el terreny de joc. Intercepció de Jorge Ruiz. Veurem quina penalització hi ha. Pass interference de la defensa del jugador número 1. Aquí la repetirem. Bueno, no ho hem pogut veure.
La intercepció no és bona per part de Jorge Ruiz, la veritat és que a mi no m'ha semblat per res. La intercepció contra Osos, ha hagut un pass interference al mateix jugador que havia interceptat i la pilota torna a possessió de Dracs. Però bueno, així ho han indicat els àrbitres. Aquesta decisió clarament ens favoreix. Aquesta passada de Brady que anava dirigida a Ferran Llinàs. Des d'aquí comentem, assistem aquí a la situació de comentaristes que no a cap ens ha semblat aquesta interferència en la passada. Però si així ho han decretat els àrbitres, si ens afavoreix, doncs millor que millor, no? Perquè els Osos recuperaven la possessió de la pilota i el retorn arribava pràcticament al mig camp. S'està queixant el head coach Fernando Guijarro, Canin, lògicament en aquesta decisió arbitral. I els Dracs que situen en primer i 10 a la yarda 13, ben a prop de la zona d'anotació, novament amb Sergi Gonzalo com a quarterback, Curtis Cannon com a corredor. Veiem la motion de Joan Carles Bartra, la pilota és per ell. Aturen la jugada els àrbitres. Nova penalització. Doncs sembla que serà una falsa sortida a l'atac. Veurem què decreta el referee. Snap il·legal. Snap il·legal de Dracs. 5 llardes de penalització. La veritat és que no. No m'ho ha semblat des d'aquí, però tampoc és cert que tampoc m'estava fixant massa. 5 llardes enrere, 5 llardes de penalització per l'atac de Dracs. Primer i 15. Veiem aquí la repetició. Pues, què vols que et digui? Jo ho he vist tot legal. En aquest snap de David Benmayor. Sergi Gonzalo que busca la passada pel centre i touchdown de Willy Ramírez! Touchdown de 17-18 yardes! Un Willy Ramírez que aconsegueix el seu segon touchdown d'aquesta matinal futbolera aquí a Badalona Sud. Molt bé, Willy Ramírez, ha sabut mantenir la pressió perquè està ben cobert. Sí, però és això, estava ja dins de la zona. Però la seva altura sí. Li ha jugat al seu favor. Veiem com surt Willy Ramírez de la posició de tight end. El veu perfectament Sergi Gonzalo. I aquí agafa la pilota amb la pressió del safety, però touchdown. 6 punts més pel Muyallo. La situa el 41-6 a l'espera que ell mateix aconsegueixi aquest extra point, aquest punt extra. Veurem el xut, a punt de ser bloquejat, i sí que entra. La veritat és que l'han tocat per tot arreu. Avui, després del xut, el xut és bo i situa el 42-6. Deixant ja de finiquitat aquest partit, aquest passe a la gran final nacional, que recordem es disputarà el proper dia 20. Aquí mateix canviarem d'horari de dia, serà dissabte a partir de les 5 de la tarda i tornarem a tenir com a rival a València Firebats, un equip que ja ha guanyat el Badalona Dracs en els dos enfrontaments aquest any i que intentarà doncs refer-se de la dura derrota soferta l'any passat en la darrera jugada. El que sí és segur és que ens espera un apassionant final. Hi ha hagut una falta que suposo que s'aplicarà ara. Aquesta falta no he sentit, però suposem que és per tocar el xutador. Que està declinant a la part Dracs, amb la qual l'extra point és bo. Ha passat estat de 18 llardes de Sergi Gonzalo. I el 42-6 al marcador en aquesta semifinal entre Badalona Dracs i Osos Ribes, quan veiem a Felipe Archilla novament preparat per efectuar el xut. Punterón, que te va, el xut que entrarà a Enzo, no, finalment és retornat per Ignacio Ortiz, que em porta un fort cop
El pollo. Retorn. Per part d'Adrià Jiménez, el retorn ha arribat fins a la yarda 21. Espectacular placatge de 5 jugadors de Badalona. I Víctor Martínez, per això s'ha emportat a la seva pròpia yarda 22, primer i 10. El cop en el bloqueig de l'equip especial d'Ossos. Uns Ossos que si haguessin desplegat aquest futbol en la primera part potser no s'haguessin anat amb aquest 35-0 al descans, perquè sí que els hem vist molt millor en aquesta segona part. Sí, tot hem de dir que en aquesta part l'atac d'Ossos ha revifat una mica. Tot i això, el de Drac s'ha mantingut i això li ha donat aire a la defensa. Perquè el drive, aquest últim drive, Àlex Delgado per participar en aquests darrers minuts, el martillo, bona passada, veurem si l'agafa... No! Passada incompleta gràcies al bon paper d'Albert Pasqual, dorsal número 7 i safety, quan tenia la pilota totalment controlada. Ignasi Ortiz, el cop d'Albert Pasqual ha fet que se li escapés de les mans, no la pogués controlar del tot i provoqués aquesta passada incompleta. Veiem aquí la passada de Blair Black, que ho ha fet molt bé. Jugador importantíssim. Ho ha intentat dues vegades, ha marxat de la pressió i aquí en cursa ha fet un excel·lent llançament que ha trobat a Ignasi Ortiz, però el cop d'Albert Pasqual ha provocat que no l'aconseguís atrapar. I ara, novament, se li escapa de les mans a Ignasi Ortiz. Per Madrid, ja té que jugar a passe. No està tenint sort en les passades el bo de Paraca, perquè se li han escapat, que hagi comptat ja 3 passades clares, sobretot una a la primera part que hagués pogut significar els primers punts d'Ossos. Això significa ara aquest tercer down i 10 per l'equip madrileny. Quan la grada i la banda anima, Àlex Delgado, dorsal 72, amb el crit de guerra, martillo. Veurem aquesta opció i gran placatge del número 57, Ricardo Millán. Segona generació a Badalona. Aquest jove jugador júnior de tan sols 19 anys acabats de fer, placant aquesta jugada d'Ossos i provocant aquest quart down i 15 yardes. Exjugador i expresident del Trax, Manolo, i amb molts jugadors exjugadors de Badalona i Madrid que arriba a quart down. Veiem ara preparats a Curtis Cannon, quan veiem també la repetició. Ho ha llegit perfectament Ricardo Millán, no ha pogut pugui evitar aquest placatge sobre Gonzalo Fernández en el moment en què es produeix aquest pan molt alt. Veurem si hi ha retorn, no? Es va fora, no? El retorn va cap enrere. No hi haurà retorn. Aturen la pilota a la yarda 38. Encara del camp d'Ossos, des d'on començarà un nou atac dels Badalona Dracs. A la yarda 40 pròpia. Recordem que el pan, la pilota, no és lliure. Només ho és a partir de que un de... Ara tornem a veure com es situa Curtis Cannon, sembla ser com a quarterback. La pilota... No, surt Carlo Carminati, surt l'italià. Encara no hem arribat al 2-minute warning, deuen quedar uns 5 minuts per la finalització. Però aquest 42-6 indica la superioritat del conjunt de Badalona en aquesta semifinal de la Lliga Nacional. Carlo Carminati amb Curtis Cannon com a corredor, buscarà la passada. Està molt ben situat. No! No ha pogut. Ha estat a punt d'aconseguir Sergio de la Torre la intercepció. No ha pogut després controlar la pilota Eric Ross. Perfecte. De Gonzalo Fernández, el número 26. Estava Alejandro Ibáñez preparat molt a sobre del receptor badaloní per evitar aquesta recepció. Segon i 10, yarda 38, pilota a la mà per Curtis Cannon, busca l'exterior, veurem si se'n va de Jorge Ruiz, així és,
I finalment aconsegueix marcar-lo Adrián Jiménez. Després de que aconseguís un primer down amb aquestes 11 yardes aconseguides per Curtis Cannon. Primer down. Situant la pilota a la yarda 27 del camp dels Osos. Interessaria ara jugades de cursa quedant-se dins del terreny de joc per tal que el temps segueixi corrent. Veiem a Ian Skoda i a Eric Ross com a receptors, ben oberts amb dos tight ends, Willy Ramírez i Felipe Archilla. La pilota, no, pilota passada, no ha pogut controlar aquesta passada Eric Ross. La passada de Carlo Carminati, el jugador format als Bergamo Lions, on va destacar com a quarterback en la seva època júnior i on va arribar aquest any aquí els Badalona Dracs amb la posició de receptor. També va jugar de DB, de defensive back, i ara s'està consolidant compartint minuts en la posició de quarterback amb Sergi Gonzalo i Curtis Cannon en aquesta tripleta de quarterbacks que tan bons resultats està donant a l'equip de Badalona. I ara és Carminati, se li escapa la pilota, veurem qui l'agafa. Sembla ser que l'agafen els Osos, i així és. Alejandro Ibáñez recupera la passada. Hem vist com corria Carminati amb la pilota gens protegida. Amb la barra de pa, Cristian. No era ni... Sí, sí, totalment. Barra de pa, però de quart. Una barra de pa ensenyant-la aquí. Veurem com ha corregut en lloc de protegir la pilota. A més, no li ha donat cop ningú, se li ha escapat a ell. Veurem? Oh, sí, sí, sí que li han donat un copet, suposem, però clar, portant-la tan desprotegida. Últim quart ja, 42-6 favorable a Drac. Els Osos que recuperen la possessió de la pilota a la seva yarda 15, evitant que els Dracs sumessin més punts. Nou placatge de Kevin Bulley sobre el running back de Madrid, Javier Barrena. Els Osos que han buscat aquesta cursa de Javier Barrena aconseguint 3 yardes. Segona oportunitat, 7 yardes. Per Osos que busca caure amb dignitat. Ara Javier Barrena aturat per Kevin Dooley. Els mateixos protagonistes. Novament. Javier Barrena amb la pilota. Buscant aquesta cursa pel centre. Evitant-la Kevin Dooley. Que avui ho està placant tot. El jugador procedent de Humboldt. Una universitat on ha jugat, on ha donat grans jugadors. Com Jason Haller. Un altre jugador. No, perdó, Jason Haller venia de l'Occidental, d'una universitat d'on venia també Nate Trouts, un que anava a ser el jugador franquícia aquesta temporada, el jugador americà que es va lesionar en la primera jornada. Desgraciadament no ha pogut comptar amb la participació de Nate. Quan a veurem, ha fallat Albert Pascual. Quan arribarà un touchdown de Rubén Caja, veurem si arriba i touchdown. Passada completa. Ja falta, hi ha un mocador. Hi ha un mocador sobre el terreny de joc que suposem per la reacció de l'atac i sobretot a Juan de Dios Román, que serà un holding de l'atac. Invalidarà aquesta jugada, gran jugada de l'equip d'Osos. Així és, holding del número 62 de Turco. Juan de Dios Román, que s'indigna. Veurem la repetició i ens fixarem amb aquest holding. Veiem a Juan de Dios Román situat a l'esquerra de l'atac. Doncs no. Tot s'ha de dir. Nova errada arbitral validant aquest touchdown de Rubén Caja, que hem vist que ho ha fet perfecte, agafant la pilota, canviant-se-la de mà i esprintant fins a la zona d'anotació.
Llàstima per l'equip madrileny aquest touchdown, perquè hauria estat un touchdown força espectacular. Tercer i 14, un cop aplicada la penalització. Es tirarà enrere i els Osos que situen a la seva yarda 11. Amb tercera oportunitat, 14 yardes. Blair Black, que busca la jugada personal, aconseguirà el primer down. Bon placatge de Joan Carles Bartra. No ha arribat el primer down, o sí? Sembla ser que sí. Un àrbitre indica que no, l'altre que sí. Sí, arriba fins a la yarda 25. Exacte, primer down per l'equip d'Ossos. Primer down per Madrid, 10 yardes, Badalona, Drax, 42. La veritat és que el partit està Madrid, resolt al nostre favor amb aquest resultat 6. De 42-6. I després parlarem una mica de les estadístiques, però Ossos les ha maquillat bastant en aquesta gran segona meitat. Tot i que millorar les estadístiques de la primera meitat no era cosa massa difícil. Veiem a Blair Black marxant de la pressió de la defensa. Blair opta per una carrera, semblava que anava a passar. Era Jordi Martí, dorsal 92, i Jordi Soler, els que estaven pressionant. Quarterback d'Ossos, Sergi López, perdó, dorsal 92, Sergi López, el defensive end de Dras. Quan veiem a Max Valia, que demana el canvi d'haver rebut algun cop, tot i que no cal arriscar massa en aquestes darreres jugades d'aquest quart de la semifinal de la Lliga Nacional de Futbol Americà en la seva sèrie. Està arribant a la seva finalització amb aquesta gran victòria dels Badalona Dracs. Novament Black buscant la cursa personal, plegat per Jordi Soler, després de que aconseguís un guany d'unes 20 yardes. Arribant ja al territori local, a la yarda 40 dels Badalona Dracs. Primer down per Madrid. La pilota ara ja a la yarda 40 de Badalona. Encara no han indicat el 2-minute warning. Primer i 10 per Ossos de Madrid. Ojo, perquè ha caigut desmaiat el bo de José Manuel Torrecilla. Suposem que una insolació, perquè ha caigut rodó quan venia aquí cap a la banda. La veritat és que està fent molta calor aquí a Badalona. Esperem que es recuperi, perquè s'ha donat un bon cop al cap al caure fulminat. Ja estan donant aigua al Torrecillas. Veiem a Javi Fernández en la pissarra intentant que no li doni més el sol al referee. Però la veritat és que ha estat espectacular la manera en què ha caigut fulminant, no? Bueno, aquestes coses són les sí, que succeeixen sí, quan hi ha un cop de calor. Jo estava just mirant, veia que els entrenadors estaven parlant amb el Torrecillas i de cop i volta, plof. José Manuel Torrecillas, va injust del partit. Un fort aplaudiment. La veritat és que la seva cara és bastant blanca, no? Després d'aquest cop de calor. Suposem que continuarem el partit amb un àrbitre menys, ja que avui érem 7. Avui eren 7 àrbitres. Veiem com modifiquen la situació dels àrbitres per tal de donar descans a José Manuel Torrecillas i acabar el partit doncs amb un referee menys. I el back judge, que es col·loca a la línia en substitució de José Manuel Torrecillas. Sembla ser que viurem aquests últims minuts sense back judge. Primer i 10 per Ossos. Primer i 10
Yarda 40, treuen la pilota ràpidament. Gonzalo Fernández aconseguint aquestes 5 yardes. El running back de Madrid, número 23. Amb un guany de 5 yardes. Segon i 5 per Osos. Queden 2:30. Queden 2 minuts 30 segons per arribar a la finalització. Ben a prop d'indicar aquest 2-minute warning, que suposem que ho indicaran en la propera jugada perquè el temps està corrent. Segon i 5. Ara, falsa sortida o fora de joc, però algú, el que està clar és que tenia que haver-hi algun mocador sobre el terreny de joc, perquè algú ha passat. No sé si podrem veure la repetició, però algun mocador tenia que haver saltat en aquesta darrera jugada. El partit ja ha entrat en un moment que, si més no, no està decidit. Quan arribem al 2-minute warning, així és, 2 minuts per arribar al final d'aquesta semifinal de la Lliga Nacional de Futbol Americà, on els Dracs aconseguiran la classificació per la gran final, una gran final que disputaran davant els València Firebirds. Aquí veiem la repetició. Estarem atents al moment de l'snap, perquè almenys des d'aquesta posició ha semblat alguna cosa estrany. Epa, aquí què ha passat? Bueno, si hagués estat falta, hagués estat falta de la defensa de Drax, no? El que no sabem és si havia traspassat la línia de scrimmage. Crec que era Marcos Carmona. Ara sí que ja és fora de joc de l'atac d'Ossos. Repetint tercer down i els tiren 5 yardes enrere, situant-los a la yarda 40 i provocant aquest tercer i 10. Ah sí, ara sí que ha estat claríssim. El fora de joc de l'atac madrileny. Tercer i 10, Blair Black buscant la passada, troba a punt, molt bona la deflexió de Tomás de la Fuente, que ha preferit deflectar-la que buscar la intercepció. Tenia la glòria a les seves mans perquè podia haver-la interceptat i retornat, el que hauria sigut la tercera intercepció per retorn de touchdown de la defensa dels Badalona Dracs. Veiem aquí la repetició. Quarta i 10. Potser es pensava que tenia el receptor més a prop, però la veritat és que estava ben sol per intentar la intercepció. Veiem aquí la repetició. Ha preferit assegurar Tomás de la Fuente aquesta deflexió. I els Madrid Osos, Osos Ribas, que no els queda un altre que jugar-se aquest quart down. Quart i 10, 5 receptors. Buscarà la passada. Veurem si decideix córrer. No, bon treball de Marcos Carmona, el jugador de Mexicali, aconseguint el sac i la recuperació de la pilota pels Badalona Dracs, que suposem que ara situarà genoll a terra per donar per finalitzat aquesta semifinal de la Lliga Nacional. Suposem que, tot i que li resta algun temps mort als Osos Ribas, no utilitzaran aquest temps mort quan veiem el sac de Marcos Carmona anant primer a la pilota per veure si aconseguia el fumble i assegurant el placatge, anant als peus del quarterback d'Osos, quan veiem la formació de victòria. Situaran el genoll a terra. I arribem al... veurem si indiquen al final. L'hauran de deixar transcórrer els segons que falten. I arribem al final del partit amb la victòria de Badalona Drax sobre Osos Ribas. El resultat de 42-0. 42-6, perdó. Recordem el touchdown de Rubén Caja per part d'Osos.
Els Drasca! Es classifiquen per la seva 13a final. En 21 edicions de la Lliga Nacional, 13 finals. Són moltes. Els Badalona Dracs disputaran aquesta final davant els València Firebats d'aquí dues setmanes, dissabte dia 20. Aquí al camp de Badalona Sud, a partir de les 5 de la tarda, Badalona Dracs. València Firebats per Dracs TV. També aquesta retransmissió i aquesta, Vincent, que sí que la farem en castellà. Anirem alternant com acostumem a fer. Quim, quin resum fem d'aquest partit? La valoració inicial és que s'ha mantingut la imatge de l'últim partit de Lliga Regular contra els Osos de Madrid. Dracs ha sortit molt fort, sobretot és que tant atac com defensa ha sigut una molt bona primera part, potser una de les millors de la temporada dels Badalona Dracs, podríem dir. Aquesta clar és que la primera part i sobretot aquelles dues intercepcions retornades per tots han estat clau per acabar de decidir el partit en una primera meitat que han arribat al descans amb un 35-0, clar. Fins aquelles dues anotacions amb el 22-0 i potser amb la imatge que hem vist d'Osos en la segona part s'hagués igualat una mica més el partit. Jo, a més que res, crec que Osos ha dit, bueno, no tenim res a perdre, s'han calmat una miqueta més els seus nervis i han fet un millor paper a la segona part. Jo ha tingut bastant a veure això. Que els ha fet despertat una miqueta. Tenim aquí estadístiques, repassem una mica les estadístiques en el moment en què veiem que es saluden els dos equips. També comparem primer quart amb segon quart i veurem bastant la diferència i contrastant amb el que estem dient. El total són 22 primers downs per Badalona Dracs, 17 en la primera part, 5 en la segona, 250 yardes de carrera, 110 de passada. Això se li ha de sumar també les 150 amb aquells dos retorns per touchdowns. Tenim un 9 passades completades de 15 intents. També tenim 7 penalitzacions per 51 yardes i un molt destacat 4 de 5 en tercers downs. Osos amb el global ha millorat bastant, havia fet dos primers downs en la primera part, ha fet 9 en total, 7 en aquesta segona meitat, amb un total de 69 yardes de cursa, 124 de recepció, amb un 6 de 17 per part de Blair Black, un touchdown per dues intercepcions, les que han comentat que han acabat en touchdown, 6 penalitzacions per 80 yardes, alguna d'elles claus, com ha estat el touchdown anul·lat de Rubén Caja, i un 2 de 10 amb tercers downs, que indica també doncs, poca efectivitat amb aquests tercers downs. Unes estadístiques que defineixen molt bé el que ha estat aquest partit, on els Dracs aconsegueixen la classificació per la seva 13a final de la Lliga Nacional, que enfrontarà el proper dia 20, dissabte 20, a les 5 de la tarda, aquí, al camp de Badalona Sud, davant els València Firebats, en el moment en què veiem a l'equip dels Badalona Dracs donant les gràcies a tots els seus aficionats. Moltes gràcies a tu, Quim Forneguera, també, per estar aquí ajudant-nos amb les estadístiques. Moltes gràcies, com no, a la gent de Record Produccions, Creacions Audiovisuals, que estarem presents també la propera cap de setmana, amb aquest cap de setmana ple de futbol americà a Calatayud. Moltes gràcies a tots els seguidors. Us ha parlat Cristian Guitjós i us esperem a la propera retransmissió per Dracs TV, que no serà una altra que la gran final de la 21a Lliga Nacional de Futbol Americà en la seva sèrie. Moltes gràcies a tots i fins a la propera.